Assassinada una dona de 38 anys a València a ganivetades a mans de la seva parella de 47. Els dos de nacionalitat espanyola. Portaven 16 anys de convivència i tenien 3 fills en comú. Estaven en tràmits de separació, però no hi havia cap denúncia de mals tractes. Els estibadors del Port de València estan 2 dies de vaga. Les mobilitzacions es porten a terme per no tindre acord en el conveni col·lectiu després de conèixer-se la sentència de la Unió Europea que condena el monopoli en l'estiba dels ports de València. La popularment coneguda com Telerús, la televisió de la Diputació de València, sembla que ara sí podrà veure la llum. La taula de contractacions ha adjudicat el nou servici de comunicació audiovisual televisiva provincial a la firma valenciana Veovisión per un valor de més de 3 milions d'euros. Les crítiques a la destrucció de l'Horta de València per part dels governs populars de Rita Barberà són una constant i ara s'ha accentuat amb motiu de la revisió del Pla General d'Ordenació Urbana. Després de la desfeta de la punta, ara toca requalificar la zona de Castellar o Liberal. Els veïns no han tardat en manifestar-se en contra. Les retallades de servicis sanitaris tenen una de les seues pitjors conseqüències en el que els està passant als malalts d'hepatitis C, que podrien curar-se amb el medicament Sovaldi, però que el sistema sanitari espanyol els nega gratuïtament. Això porta el company Joan Soler a clavar-se en camisa d'11 vares. I es parlem de la llista Falciani. Els últims dies hem descobert l'escàndol de fortunes milionàries amagades en bancs suïssos. Parlarem de paradisos fiscals i de transparència. Així a TV4, amb l'expert Juan Carlos Galindo. Los paraísos fiscales son el gran cáncer económico del siglo XXI, donde dilapidan el estado de bienestar, y la lista Falciani nos ha venido muy bien para descubrir que estos paraísos fiscales, primero que hay más de 150 regiones y paraísos fiscales donde podemos eludir, evadir y blanquear los capitales a un alto coste, que sin lugar a dudas, si estas personas tributaran en nuestro país, pues obviamente se resentiría menos nuestra economía. En este informativo entrevistem a la alcaldesa de Paterna del Partit Popular, Elena Martínez. Va substituir l'alcalde Lorenzo Agustí l'agost passat després de la seva dimissió. Ens conta com afronta els últims mesos de legislatura i que està disposada a repetir mandat. Bé, pues encara que diuen que sí, que pareix que se va notant, que pareix que va remitint la crisi, jo crec que a les famílies encara no acaba d'arribar. La millor manera de fer-ho seria que n'hi haguera ocupació per a tot el món, però no és el cas. Són xiquets convertits en autèntics virtuosos de la música, xiquets de diverses ètnies, races i cultures que integren l'orquestra de Highbury Grove School de Londres. Han vingut a València per fer 3 representacions de gran qualitat. I temps per als esports ací en TV4, de la mà del nostre col·laborador, Toni Galindo. Toni, el Villarreal, que es complicava la vida en la Copa del Rei. Efectivament, derrota per 3-1 contra el Barcelona, Frederic, en l'anada de la semifinal. Està difícil, però no impossible, gràcies al gol que va marcar Manu Trigueros. En parlarem al detall en el temps dedicat a la informació esportiva. Benvinguts a TV4, la seva televisió de proximitat. Assassinada una dona de 38 anys a València a ganivetades a mans de la seva parella de 47 anys. Els dos de nacionalitat espanyola. Portaven 16 anys de convivència i tenien 3 fills en comú. Estaven en tràmits de separació, però no hi havia cap denúncia per mals tractes. Una dona de 38 anys ha mort este dijous al carrer Astúries de València, apunyalada presumptament pel seu company sentimental, que ja ha sigut detingut. Els fets han succeït passades les 10 del matí, quan el presumpte assassí de 47 anys ha cridat a la Policia Nacional per a informar de que acabava de matar la seva dona. Els agents han acudit a la vivenda i han detingut allí mateix el suposat assassí, que no havia abandonat el domicili. Una ambulància SAMU ha acudit al lloc dels fets i els facultatius han tractat de reanimar la dona, però només han pogut confirmar la seva defunció. La dona estava en tràmits de separació, si bé no havia denunciat cap tipus de maltractament anterior ni constava cap ordre d'allunyament. Els estibadors del Port de València estan 2 dies de vaga. Les mobilitzacions es porten a terme per no tindre acord en el conveni col·lectiu després de conèixer-se la sentència de la Unió Europea que condena el monopoli en l'estiba del Port de València. Després de desconvocar-se les 3 primeres parades previstes a principis de gener i del compromís de les empreses de contractar nou personal, no ha sigut prou i, de nou, s'ha fallat en l'intent de modificar l'àmbit funcional dels treballadors i, amb això, les seues feines complementàries.
I veuran vostès, la popularment coneguda com Telerús, la televisió de la Diputació de València, sembla que ara sí podrà veure la llum. La taula de contractacions ja ha adjudicat el nou servici de comunicació audiovisual televisiva provincial a la firma valenciana Beovision per un valor de més de 3 milions d'euros. L'empresa administrada per l'empresari Àngel Raga ha estat l'adjudicatària d'aquest servici de televisió provincial. Una televisió que podrà començar a emetre a mitjan març, que han criticat tots els partits de l'oposició després del tancament de Canal 9 i que el Comitè d'Empresa de Ràdio Televisió Valenciana considera il·legal. Canal 9, segons Alberto Fabra, el president de la Generalitat, hi havia que tancar-la per a poder obrir escoles i hospitals, però el president de la Diputació de València, Alfonso Rus, tot i que va votar a les Corts la llei de tancament, ara va i obri la seva tele. Tenim més notícies. Les crítiques a la destrucció de l'Horta de València per part dels governs populars de Rita Barberà són una constant i ara s'han accentuat en motiu de la revisió del Pla General d'Ordenació Urbana. Després de la desfeta de la punta, ara toca requalificar la zona de Castellar o Liberal. Els veïns no han tardat en eixir al carrer a manifestar-se en contra. Però Rita Barberà defen l'ocupació d'Horta per a grans equipaments i assegura que ningú més que ella ha protegit els camps agrícoles valencians. L'alcaldessa parla de la revisió del Pla General després de la manifestació celebrada en la pedania de Castellar o Liberal i on han acudit unes 1.500 persones en contra dels plans del govern municipal de reclassificar terrenys d'Horta. Barberà defen la requalificació d'algunes zones agrícoles per la necessitat de trobar solars per a grans equipaments públics i privats. La revisió del Pla es troba en període de presentació d'al·legacions fins al pròxim dia 24 i col·lectius com Per l'Horta han fet pública la seva intenció de presentar milers d'escrits al consistori amb una estratègia, la de retardar el procés i que no estigui conclòs en este mandat de Rita Barberà. Tots saben que a l'alcaldessa li queden uns 3 mesos de mandat i que les enquestes revelen que no tornarà a traure majoria absoluta. Les retallades en servicis sanitaris tenen una de les seues pitjors conseqüències en el que els està passant als malalts d'hepatitis C, que podrien curar-se amb el medicament Sovaldi, però que el sistema sanitari espanyol es nega gratuïtament. Quant costa una vida? Ixa és la pregunta. I això porta ara el company Joan Soler a clavar-se en camisa d'11 vares. Els malalts d'hepatitis C de la Comunitat Valenciana estan que bufen, donat que cada dia que passa veuen més lluny la possibilitat de curació. El tractament costa quasi 40.000 euros per malalt. El Consell els va prometre el finançament, però a hores d'ara no hi ha notícies ni se les espera a aquella promesa. L'alternativa a la manca de solucions és l'agravament de l'enfermetat, el que obliga Cinta Millán a dir en unes declaracions públiques que per a l'administració autonòmica li surt més barat deixar morir els afectats per hepatitis C. 40.000 euros és el preu d'una vida. Certament, resulta més barat passar d'aquesta vida a l'altra. Parlem de transparència, millor dit, de la falta de transparència, en un conegut de tots vostès, Juan Carlos Galindo, expert en blanqueig de capitals. Benvingut de nou als estudis de TV4. Un placer, com sempre, estar con tots vosotros, Freddy. Com podem acabar en els paradisos fiscals? Bueno, és una pregunta compleja, quizás fácil de realizar, pero difícil de contestar. Acabar con los paraísos fiscales deberíamos de tener un consenso total y absoluto en Europa, en el mundo, para ir arrinconando a los más de 150 paraísos fiscales que existen en el mundo. Pero contestando radicalmente a tu pregunta, España sí puede hacer cosas para acabar con los paraísos fiscales, o cuanto menos para frenar lo que es la lacra, lo que es un auténtico desgaste continuo de evasión de capitales, que si todo el mundo tributara en España, otro gallo nos hubiera cantado, Frederic. España necesita cambiar el Código Penal y penar el utilizar un paraíso fiscal. Necesitamos tasas internacionales de transferencia de fondos y sobre todo necesitamos que la banca española, las entidades financieras y de crédito se pongan más al día en prevenir el blanqueo de capitales y la fuga de capitales. Tot això seria des de les institucions, però el fet que una persona, que un home, Falciani, faça això, el convertís en un heroi per a uns, però en un dimoni per a altres. Sí, sí, sin lugar a dudas. A ver, Falciani en Suïssa és un delinqüente. Está buscado por revelar secreto, ya no solo en protección de datos, sino obviamente el secreto bancario como tal existe.
debemos de mantener cierta confidencialidad con nuestros clientes. Ahora bien, sí tenemos que poner en valor lo que ha hecho Falciani, que lo que ha hecho es, obviamente, poner a disposición judicial unas cuentas corrientes, mejor dicho, todas. Como un Wikileaks, pero de la banca. Correcto. Pero no todo el mundo que está en esa lista es un delincuente. Ahí él lo que ha hecho es un copia-pega, permíteme, donde está todos los clientes. Recordamos que no es delito tener una cuenta en Suiza, Frederic. Pero el gobierno español, parla de transparencia, de la web de transparencia, y el ministro de Hisenda, Cristóbal Montoro, utiliza estas dades y esta lista para demonizar a esas personas que van fuera. Y dice que no es el aperitivo lo que se ha conegut. ¿Qué hay darrere? ¿Y con Montoro utiliza eso? A ver, por orden, sí es cierto que esto es solo la punta del iceberg. Por desgracia para nosotros, los que tenemos una nómina, los que somos autónomos, las grandes fortunas a diario practican lo que es la elusión, la evasión y el blanqueo de capitales. De una manera más o menos permitida. Y Montoro, como tiene esa información de movimiento de capitales, porque eso queda registrado, y hoy en día ya no vamos con maletines, Frederic, se hace todo a través de transferencias electrónicas. Lo que no podemos demostrar es el origen ilícito de esa transferencia, pero Montoro tiene la información. Y hace bien diciendo que, cuidadito, es decir, por una vez por todas estoy de acuerdo con el ministro Montoro de que tenemos que advertir de una manera seria que no podemos jugar con el pan nuestro de cada día, que son los impuestos. Señor Galindo, estaré pendents de tot el que vaya dient el ministre d'Hisenda. Moltes gràcies per vindre. A vosotros, una vez más. I bé, en este informatiu entrevistem també, ara tot seguit, a l'alcaldessa de Paterna del Partit Popular, Elena Martínez. Va substituir l'alcalde Lorenzo Agustí l'agost passat, després de la seva dimissió. Ens conta com afronta els últims mesos de la legislatura i que està disposada a repetir mandat, això sí, si el partit la tria de candidata. Camins que ara s'esvaeixen. Les càmeres de TV4 hem vingut avui ací a Paterna, una de les ciutats, un dels pobles més grans de l'àrea metropolitana de València. I hem vingut a parlar amb la seva alcaldessa, en Elena Martínez. Bon dia. Molt bon dia. Conta'ns, com està la situació en aquests moments en una ciutat com Paterna, crisi global, macroeconomia, que diuen que les coses ja van bé, però arriba a les famílies? Bé, pues, encara que diuen que sí, que pareix que se va notant, que país que va remitint la crisi, jo crec que a les famílies encara no acaba d'arribar. La millor manera de fer-ho seria que n'hi haguera ocupació per a tot el món, però no és el cas. Comencem parlant perquè vostè arriba en agost, ja fa uns mesos, a l'alcaldia de València, i arriba a imputar. Com és ese cas? Pues sí, la veritat és que Lorenzo dimitís el 30 de juliol i vol que siga jo l'alcaldessa i el dia 11 d'agost agafi l'alcaldia. La imputació, bueno, pues és una imputació administrativa, és una imputació, segons diuen, per prevaricació, on hem anat a declarar i jo crec que no té massa recorregut perquè està prou justificat tota l'encomana que hem fet. Bé, la situació en Paterna, en el poble, la gent que necessita faena, té recolzament i suport per part de l'Ajuntament? Pues tot el que podem. La veritat és que no és fàcil perquè ens agradaria que fora donar ocupació a tota la gent, però no pot ser. Entonces, des de serveis socials, que a més és una àrea prou gran i és a la que més contingut econòmic li hem donat este any en els pressupostos, pues hem fet un pla d'ocupació, hem fet un altre pla d'ocupació conjunt que ja s'ha ficat en marxa i bueno, estem donant tot el que puguem. Els tallers d'ocupació que mos els llevaren tots, no mos varen concedir ningú este any passat i ara anem a tornar a demanar. Fem tot el que podem, tenint en compte que l'ocupació no és una matèria que li corresponga a l'Ajuntament, però jo considero que l'Ajuntament és el que està més prop del veí i és el que ha d'estar ahí donant-li aquest suport que altres administracions no li poden donar. De fet, els partits ja estan preparant els programes electorals i en aquests programes electorals van gestionar d'alguna manera, fer
diguem, uns programes que siguin d'emergència social per a rescatar a la gent. Uns programes que en la gestió diària des de l'Ajuntament Paterna ja està fent. Sí, la veritat que sí. Fa 3 o 4 anys ficarem en marxa una agència de col·locació, que no és que l'Ajuntament sigui una agència de col·locació, sinó que el que volem és que les empreses ens demanen a nosaltres el personal. Ho estem aconseguint. És molt poquet a poquet, molt gota a gota, però se va aconseguint de ficar una o dues persones. Des de gener de l'any passat, des de desembre 2013 a desembre 2014, han baixat quasi 700 persones menys. O sigui que va bé, però poquet a poquet. Paterna és un dels termes municipals de l'àrea de metropolitana de València més grans. Ahí està el polígon industrial Font del Gerro, està també Tàctica, està Heron City, Esquinèpolis, vull dir, i té nuclis de població, com és la Coma, com és Valterna, en dificultats econòmiques per a que la gent puga realment menjar. Quina gestió es fa per a que tota la població d'alguna manera puga sobreviure a aquesta etapa de crisi? Pues tenim diversos recursos, perquè cada persona necessita una cosa diferent. Tenim el comedor social, tenim Carmen, la d'Afat, la casita, que diguem, que també està, té almenys 100 persones allí que dona menjar i sopar, dinar i sopar. Després hem ficat en marxa una targeta solidària en uns diners en els quals tu pots anar i comprar els aliments bàsics per a poder viure i estar bé, pues, alimentació o neteja o pues, coses aixina, i pues, les ajudes socials. A més, som el poble que més renta garantida de tots els pobles de la província, que jo sàpiga. Estem en 1,5 milions d'euros de renta garantida per a les persones. I jo crec que anem poquet a poquet. No m'agrada això. Jo no m'agrada la caritat. No és el que jo volguera, però en aquests moments és el que la gent ens demana. És una situació d'emergència. Ja que, per tant, establir unes qüestions de prioritats i en aquests moments ixa és la prioritat. Parlem ara de cultura. Quina és la situació, com funciona en un ajuntament tan gran com en Paterna l'aspecte cultural, teatre, música, perquè és una ciutat en molt de moviment cultural, morts cristians, falles, l'acordar, si no falta de res. Res, però si me permetixes, abans de passar a la cultura, m'agradaria donar les gràcies al tercer sector, perquè totes les càrites estan molt implicades. Tenim una taula de solidaritat que està molt implicada en el poble. Gràcies a ells estem vivint. Volia deixar-ho també clar perquè no sols els recursos que tenim, sinó també càrites. En quant a la cultura, pues, som privilegiats, perquè gràcies a la bona gestió que es fa des del teatre, la seva directora i el cap d'àrea i totes aquestes persones, tenim una de les programacions millors que n'hi ha, perquè estem duent directament de Madrid un munt d'obres bones, primeres figures, i la veritat, ara anem a tindre a Concha Velasco en molt poc de temps, i hem tingut a Santi Millán. Bueno, no l'hem tingut perquè se va ficar malalt i tingueren que no se pogué fer. Però, són causes de força major. Efectivament, però que tenim primeres figures i estem supercontents. A més, el Teatre Amateur així de Paterna pues està fent professional. Estem tenint uns grups de teatre que li donen un catxe al poble també molt important. I en quant a la música, pues el centre musical, per exemple, la banda del centre musical pues està fent grans concerts, no així soles, sinó per tots els pobles on van, i la veritat és que estem molt contents en tot el que s'està fent a Paterna. Un altre tema que és polèmic i que crea molta controvèrsia, que és l'educació dels xiquets, les escoles. La denúncia de tots els grups de l'oposició en les Corts Valencianes i també a nivell municipal, fent moltes entrevistes des de TV4, és que hi ha massa xiquets estudiant en barracons. Quina és la situació en Paterna? Nosaltres no tenim, gràcies a Déu. Nosaltres tenim col·legis, l'últim que farem va ser ahir a Valterna, tenim Institut a la Coma, dos col·legis, vull dir-te que no tenim la situació de barracons, estan tots els xiquets escolaritzats i en col·legis bé.
Gràcies a Déu. Moltíssimes gràcies, Elena Martínez, alcaldessa de Paterna. Una última pregunta. ¿Serà vostè candidata a repetir en l'alcaldia? Pues encara no ho sabem, encara no ho sabem. Jo estic per la llavor, estic il·lusionada i el partit mete així per a el que faça falta. Però bueno, saps que en els municipis de més de 30.000 habitants pues, ho decidís la regional i jo pues, estaré disposta i me fiqué a disposició del partit el que es vulgui. Moltíssimes gràcies per atendre les càmeres de TV4. Gràcies a vosaltres per interessar-vos per Paterna. I vostès ja saben, cada dia els acostem un personatge, alguna personalitat del món de la política, la cultura, l'espectacle, que els interessa saber les coses que té a dir-los. El libro de este partido lo escribió mi enemigo. Parece una película de terror. L'acaben d'escoltar, realment sorprenen les paraules de Marcelino. Toni, endavant en els esports. Efectivament, Frederic, contundent, explícit, tètric, Marcelino García Toral. El tècnic del Villarreal aparegué d'aquesta manera en la roda de premsa després de perdre 3-1 en el Camp Nou en l'anada de la semifinal de Copa. No acaba ahí la cosa. Anem a escoltar una altra sentència. Este partido nos ha costado mucho. Puede tener una repercusión en medio y largo plazo importante. La primera repercussió, la de més llarg plaç, la lesió de Bruno Soriano. El capità, en una acció fortuita a Iniesta, a la mitja hora de partit, es trencava el peroné. En principi, se li aplicarà un trencament conservador i haurà d'estar 6 setmanes immobilitzat. El temps de recuperació s'estima entre 2 i 3 mesos. Això vol dir que tornaria pràcticament al final de la temporada. Impactava la imatge de Bruno plorant, quan es retirava del terreny de xoc. Més contratemps a este a mitjà termini, el de Jonathan Dos Santos. El migcampista pateix una sobrecàrrega i sembla que és dubte prou seriós contra el Rayo Vallecano, però hi hagueren més tocats. Mario tiene pues los tacos clavados en la rodilla que le produjo un tremendo dolor, incluso con un pequeño mareo y bueno, veremos a ver la evolución, pero ese sí que creemos que es el golpe. Si les lesions deixaren enfonsat Marcelino, el que l'acaba de rematar van ser els 3 gols del Barcelona. Messi en la primera part, Iniesta i Piqué en la segona, molta i molt bona artilleria dels Blaugrana, unit a les errades individuals del Villarreal, impediren que el treball i l'esforç del submarí donara els seus fruits. Amb este marcador, 3-1, Marcelino realment abatut, no es mostra gens optimista respecte a poder estar en la final de Copa. Lo veo muy complicado. Un resultado de 2 goles a favor nos obliga a ganar 2-0. Es muy difícil que el Barça no te meta gol. Muy, muy, muy complicado. Por lo tanto, yo creo que la eliminatoria se nos ha puesto muy difícil. Però a pesar de tot això, anem a tractar de ser positius. Tenim ixe gol de Manu Trigueros, que deixa viu l'equip en l'eliminatòria, un gol preciós i on, per cert, Ter Stegen demostrà tindre les mans més molles que una figa. També per la parada del penal per part d'Asenjo a Neymar. Com sol dir-se, l'esperança és l'última cosa que es perd. Marcelino confia en els seus i per als que, com sempre, només té bones paraules. És per estar orgulloso del comportamiento de los futbolistas una vez más contra un gran equipo y con una serie de adversidades, para estar muy orgulloso porque incluso tuvimos opciones para meternos más en la eliminatoria y lograr el 3-2. L'última reflexió de l'Asturià ha anat dirigida a l'actuació arbitral. Poques paraules i molts silencis. Prefiero no opinar. No voy a adelantar nada. Però bé, era previsible. La tornada d'esta eliminatòria serà el dia 4 de març al Madrigal. Per cert, la lesió de Bruno també ha tingut ressò en el València. Javi Fuego li dedicava paraules de recolzament al d'Artana. Me da mucha pena que el mundo del fútbol pueda perder a Bruno un periodo de tiempo, esperemos que sea poco. Ratifico que es una baja muy, muy importante para el Villarreal porque es un hombre vital en su esquema de juego. Seguim amb el València. Els de Nuno Espírito Santo disputaven este dijous a la Ciutat Esportiva un partit amistós a porta tancada contra el Zenit rus, que està de pretemporada a la comunitat. Victòria per 1-0, gol i susto de Parejo, que es retirava amb un colp al turmell, però sembla que sense més conseqüències. La meta del València, tal com destacava Javi Fuego, és sempre la victòria. El objetivo a corto plazo y a medio y a largo es ganar, siempre.
La forma en la que se haga, bueno, hay que intentar ser superior al rival, si puede ser con más de un gol de diferencia para acabar los partidos tranquilo. Un último punt de futbol, el Club Esportiu Castelló està classificat per a semifinals de la Copa de la Reial Federació Espanyola de Futbol. Temps per a parlar d'handbol. El Benidorm guanyà 21-22 l'Helvetia a Naitasuna en el partit corresponent a la jornada 16, primera després de la celebració del Mundial de Qatar. Mentre el Fertiberia Portsegund perdia per 27-26 contra el Frigoríficos Morrazo. Amb este resultat, l'equip porteny suma 14 punts i ocupa l'octava plaça de la taula. El rival en la próxima jornada, la que fa de asset, es el Ciudad Encantada de Cuenca, que visitará el Omni ocupante el lloc 13. El último duel es el del pasado 10 de gener, un amistós que el Fertiberia guanyà sobrat per 26-38. Com també ho va fer en la primera volta de la competició contra este mateix equip per 23-28. Per la seva banda, el Benidorm, que és quart amb 21 punts, rebrà en esta jornada l'Àngel Ximénez Puentegenil, cordobès, actualment classificat al lloc 11. En principi es presenta prou de cara per als alacantins. De fet, en la primera volta ja s'imposaren per 21-22 amb un gol en l'últim segon. Per acabar este bloc d'esports ho fem amb el repàs de l'agenda del motor, competicions i matinals moteres per als que els agrada fer quilòmetres i passar-ho bé. Diumenge, Torrent acull la segona matinal motera Equites. Comença a les 9 del matí i hi haurà rutes, sortejos i molta festa. El mateix dia, a la mateixa província, s'enceta el campionat territorial d'enduro a la localitat de Sieteaguas. És la quarta edició. I continuem recordant que en març a Moixent disfrutaran de la quinta matinal Mel de Romer. La inscripció costa 8 euros. Per cert, un resultat més. Frederic, el València Bàsquet tancava la lligueta de 700 de l'Eurocup, perdent en l'últim sospir contra el Lokomotiv Kuban per 89-90. Gràcies, tant informació esportiva fins a l'últim moment. Més coses, anem a la previsió de l'horatge. Tindrem una jornada en intervals nuvolosos de matinada que tendiran a poc a nuvolosos i en clars al llarg del matí. Les temperatures mínimes aniran en caiguda i les màximes pujaran sobretot a la meitat sud del territori valencià. A l'interior de Castelló podran aparèixer gelades dèbils pel matí. Els vents bufaran de component oest fluix en intervals de moderat sobretot a l'interior i pel que fa a les temperatures màximes tindrem 18 graus a València i Sagunt i 17 a Vila-real i a Castelló. Van a veure ara uns xiquets autèntics, virtuosos de la música. Xiquets de diverses ètnies, races i cultures que integren l'orquestra del Highbury Grove School de Londres. Han vingut a València per fer tres representacions de gran qualitat. Este col·legi transforma les vides dels joves a través de la música. El Highbury Grove School segueix un programa d'enriquiment musical en què els xiquets reben classes de diferents instruments, cor, llenguatge musical, orquestra i també improvisació de jazz. Així ens ha explicat davant les càmeres de TV4 el director de Highbury School, Pierce Brown, tot el treball que fan amb els xiquets. Estem al Centre Cultural La Beneficència de València, on avui té lloc un concert del Highbury Grove School. Estem amb el seu director, Pierce Brown, i la directora del Caston College de València, Amparo Gil, que ens fa de traductora. Primera qüestió, què és el Highbury Grove School? Can you explain about the school a little bit? Yes, what certainly. Highbury Grove School had a very turbulent history, and it wasn't until a couple of years ago that the previous head teacher decided it would be a very good idea for everyone to play an instrument. Es un colegio que hace un par de only 2 years. 6 years. 6 years. Okay. Yes. Hace 6 años el director decidió que todos los alumnos tenían que tocar un instrumento. The reason for that was some of the higher cognitive skills that classical music develops, as well as the communal aspects as well, and also time management, responsibility, cooperation. When you're a musician, you're working as part of a team, and so that's what our school needed. Ellos pensaron que el implementar la música a todos los alumnos mejoraría muchas habilidades que ha mencionado, trabajo en equipo, responsabilidad, control del tiempo, etcétera, etcétera. From there, we were very fortunate to be raised by Lord Andrew Lloyd Webber in the House of Lords in London,
and he mentioned how fantastic the program was. And subsequently, we invited him into the school, and he came and watched a concert, and he said he would like to donate money to roll this program out to other schools around London. Pues tuvieron la suerte de que Lloyd Webber le encantó este proyecto y decidió, bueno, fue a verlos y decidió hacer una donación de dinero para que este proyecto se llevara a cabo y que, bueno, en Londres funcionara un colegio así. ¿Y qué es lo que portará a Valencia? ¿Quién actuación, quién clase de música y quién actuación van a representar? What type of music are you going to perform? What do you bring ballet to? We've got mainly a classical program this evening, but we'll also be bringing some jazz, South American music as well, mm-hmm. as perhaps a bit of a surprise at the very end. So we'll see how we go. Okay. Dice que hay música clásica, pero también un poquito de jazz, música sudamericana, un poco variable, variado, y con una sorpresa al final, ha dicho. ¿Quin papel pensa usted que juga la música en la educación de los chiquets? How do you see music impact doing an impact impacting the education of the children? It's incredibly important because music is it's a soul. It's you know it's central in the arts. It allows students to be creative, to explore expression, to be able to work with other people, to understand them intrinsically, not just through language but through emotion. It's a very important aspect of the curriculum, I think, that shouldn't be overlooked. Pues dice que es como el alma, la música es el alma, de la manera de expresar, si no tienes lenguaje, es una manera de transmitir emociones, ayuda a la creatividad, lo considera crucial en un programa educativo. Ok, congratulations and thank you very much. Acabem, gràcies per la seva atenció. Com de segur s'han quedat en ganes d'escoltar més els xiquets de la Higbury School, així tenen un xicotet mini concert. Que vostès ho disfruten, siguem feliços.